No ens cansarem de repetir que el disc de Finley Quay ha estat un dels més interessants dels que s'ha editat aquest 97. Aquest individu és l'oncle de Tricky, però el seu estil no té res a veure amb el trip-hop. Si el reggae ha d'evolucionar, molt probablement ho farà seguint les pautes que ha marcat Finley Quay amb el seu primer disc. I aquest clip n'és un exemple.